Bé, doncs ens disposem a fer l'última sessió del matí. Anem una mica justos de temps, hem previst uns 30-40 minuts d'explicació i després tindrem uns 10 minuts màxim de preguntes abans del dinar. Ens acompanya el Nathaniel Payne, que és doctor en filosofia per la Universitat de British Columbia, a Canadà, especialitzat en intel·ligència artificial, bàsicament, ni que el títol pugui ser curiós o ens pot semblar curiós aquí que sigui en filosofia, i tot i que ha fet puntualment docència, ell treballa en una empresa, Finning International, on desenvolupa diferents tasques basades sobretot en la classificació, diguem-ne, automàtica o en un sistema, que és el que ens explicarà avui, per el que podríem entendre com un motor de cerca, es dedica a rastrejar diferents ítems de moltes bases de dades diferents per obtenir informació que sigui amb un caràcter més aviat, podríem dir, del sector del dret o probatori, envers diferents requeriments, diguem-ho així, que es troben, o cada cop ens podem trobar més també nosaltres aquí. Sense més preàmbuls, doncs, li passo la paraula i esperem gaudir de la seva presentació. All right, good afternoon. Molt bé, molt bona tarda. Jo normalment camino, així doncs ho intentaré si no us molesta. Això a més encara funciona. Jo el que intentaré serà, doncs, divertir-vos abans del dinar. Si vaig massa ràpid, m'ho podeu comentar, Has dit que... Avui parlaré sobre arxius i democràcia electrònica i democràcia. He pogut parlar amb Jason Barron i he escrit un article que està acceptat pels articles d'ETM, nominat com a millor article, i té a veure amb la feina que hem fet sobre e-democràcia. Victoria News, la meva supervisora, pel meu treball de graduat a la Universitat de British Columbia, i estic molt agraït per la seva feina i molt agraït també a tots vosaltres per estar aquí. I l'hospitalitat ha estat increïble i moltíssimes gràcies, per tant, per haver-me acollit. Avui, aquest és el problema al qual ens enfrontem. Els governs reconeixen la importància de l'accés a la informació. Això ho sentim contínuament, accés a la informació, que és important. I l'accés a la informació és cada cop més complexa a mesura que anem avançant. El descobriment del e-descobriment està assetjat, és a dir, que és quelcom que és molt important per tot el nucli, per descobrir informació, és molt important tot el que tothom està fent aquí, però l'accés als documents, sobretot l'accés als documents del segle XXI, accés a documents públics, cada cop és més difícil i és un problema central. I per què succeeix aquest problema? Doncs aquest problema succeeix perquè la tecnologia avança en alguns àmbits i fa que sigui més difícil i també hi ha més informació que s'està creant i evidentment exposa algunes de les febleses que tenim pel que fa a la comunicació. Per tant, tota aquesta amenaça, i no llegiré moltes diapositives, només les comentaré, tota aquesta amenaça a la qual ens enfrontem d'accedir a la informació realment consisteix en crear una oportunitat, una mena d'agenda. Nosaltres proposem una agenda important aquí per poder perseguir i abordar i ampliar el nostre debat pel que fa a l'accés a la informació. M'agradaria explicar per què penso que aquesta feina és important. Soc una persona que els investigadors i professors de la universitat col·laboren, però també treballo amb el sector privat. Hi ha diverses raons. Primer, una persona que treballa en la indústria privada, la confiança en la informació és molt important. Vicky ens ha dit que la confiança és crítica. Segurament hi estareu d'acord, però la confiança és crítica, vital, i entendre d'on ve la informació. La gran presentació que nosaltres hem sentit per entendre que la tecnologia ens ajuda a crear confiança. Això és molt important. Pel que fa
a la preservació dels documents. És important des del punt de vista de la informació, la procedència. La procedència és una de les àrees relacionades amb la meva feina i, evidentment, Vicky ha fet una feina fantàstica en aquest sentit i això és important. M'agradaria dir també que l'èxit de la nostra tasca per poder avançar a fer front a alguns dels problemes relaciona la nostra habilitat per apalancar la tecnologia i les eines que contribueixen a l'e-discovery, però també millorar algunes de les eines que en l'actualitat fracassen avui en les àrees del e-descobriment i, per tant, el que explicaré se centrarà sobretot més aviat en els aspectes tecnològics i menys governamentals i públics. I després penso també que la recerca en l'àrea de l'e-discovery és molt important perquè ens permet tendre ponts entre l'acadèmia, la indústria, els entorns polítics i els participants. Forma part de la meva recerca, la ciència arxivística computacional, una àrea nova on estem redefinint les relacions que existeixen entre l'estadística, la ciència informàtica i també les àrees crítiques de la ciència arxivística i la feina que s'està fent. Per tant, és tot un recorregut, un màsters en ciències informàtiques i estadístiques i ara tanquem el cercle per reunir-ho tot aquí. Penso, per tant, que això és molt important. I també l'èxit impactarà directament amb la professió legal, impactarà sobretot en la feina que s'està fent aquí. Nosaltres pensem que l'e-discovery és molt important. Jason ha treballat amb una obra increïble que ha fet a Washington amb l'e-discovery i el descobriment de documents, correus electrònics, per exemple, com descobrim els correus electrònics i trobem informació privada. És molt important i nosaltres pensem que això ja està aquí. Això és el que intentaré descriure aquí en 20 minuts, accelerant una miqueta la presentació. Primer m'agradaria explicar una miqueta el context i per què és important, però espero que ja ho teniu, i m'agradaria parlar d'alguns dels obstacles. Un cop entenem els obstacles, aclarir una miqueta tot aquest terme, arxius foscos, Dark Archives, una àrea de tesis que es diu Dark Archives, arxius foscos. Què és el que faig exactament? Doncs és com tenim accés a la informació que existeix, però tenim límits i és informació oberta que ja no està accessible. I després m'agradaria centrar-me en dos àmbits on estic treballant moltíssim. Un, com podem avançar, com podem entrar dins els arxius per poder fer-ho més ràpidament. Parlaré també del cloud computing i la feina que nosaltres fem, que fem a nivell industrial i aquí també. Si teniu preguntes després, sisplau, veniu a veure'm, perquè estarem més que content de respondre. Primer, què és l'e-discovery? Primer, aclarar. Descobriment electrònic és el descobriment de procediments legals, litigacions, investigacions governamentals, llibertats d'informació, on la informació es busca en un format electrònic o com a ESCI, emmagatzemada electrònicament. Aquest és el principi a partir del qual nosaltres treballem. E-discovery està format per una sèrie de coses. Búsqueda, preservació d'informació, producció d'informació i ho compartim amb altres parts. És a dir, que per aquells que no estan familiaritzats amb l'entorn legal, és un aspecte crític de qualsevol cas. És un aspecte crític que fem servir perquè jo estic implicat, per exemple, en les relacions i les relacions amb entitats múltiples on cal tenir informació i cal també informació clara. Per tant, estem implicats en aquest acte de produir i rebre informació. Aquest comentari que faig aquí, tot i que la perfecció no és necessària pel que fa a la feina que nosaltres fem a l'e-discovery, els advocats tenen l'obligació professional d'intentar fer les coses de la manera més correcta possible. Aquest és un principi general. Per tant, els meus factors de motivació, com faig el treball de l'advocat més fàcil, com garanteixo que a la Universitat de British Columbia, la recerca que nosaltres fem, garantir el cap legal que quan han buscat tota aquesta informació que s'ha publicat no hagin publicat de manera accidental informació privada pels estudiants, que sens dubte s'han publicat i han posat en perill la institució. Evidentment, tenim molts documents que revisar. Però, quins són els obstacles que cal superar per poder avançar? Probablement ara millor. El primer obstacle, aquí. Com fem front amb una quantitat cada cop més gran de documents?
Sovint es parla d'informació com a un augment exponencial, però si donem un cop d'ull als arxius, veurem les sales on estan aquests arxius, els repositoris online. És molt fàcil crear espai per més informació i augmentem l'espai abans de saber què és el que farem amb ell, i aquest seria el primer obstacle. Bé, segon, hi ha una quantitat cada cop més gran d'informació sensible que existeix. Per tant, cal esbrinar com podem fer front a aquesta informació més aviat sensible i com podem respondre en un context legal quan aquesta informació és requerida per individus públics o entitats públiques. Per tant, aquest és un obstacle i hi ha algunes coses que m'agradaria explicar si tingués més temps. Primer, identificar o definir què és informació sensible, és a dir, què és informació personal o privada, i crear un context. És molt difícil. Per tant, crec que això, combinat amb el primer obstacle, crea un gran problema. I a mesura que proposem noves coses, necessitem una nova perspectiva. No les podem abordar de manera tradicional i parlaré després de com van abordar aquestes cerques de teclat i altres tècniques. Però realment hi ha dues qüestions fonamentals a considerar. Com puc obrir les col·leccions i l'accés a les col·leccions per fer una cerca amb significat? Si estem caminant per entorns d'arxiu, podem veure, evidentment, el document en paper tradicional i documents electrònics amb els que treballem, on tenim gigabytes i petabytes d'aquests registres. Com podem passar d'una manera ràpida, o potser podem prestar atenció als Estats Units a les últimes eleccions presidencials, com podem fer una cerca manual de tantíssimes dades en tan poc temps. En molts casos ens ho trobem. I després, com podem fer front a les col·leccions que estan plenes de documents sensibles, és a dir, que el contingut s'hauria de preservar. Aquesta és una àrea totalment diferent, però un cop més és una àrea que trobo que és molt interessant, perquè sovint hi ha normes informàtiques per tractar de resoldre aquestes qüestions, però no es pot fer quan s'intenta fer a gran escala. Per tant, una de les coses que ha estat motivadora per Jason ha estat aquest fet. Nosaltres veiem que les institucions d'arxius estan molt limitades pel que fa a la seva capacitat de desplegar la millor tecnologia per atacar aquest problema, i m'agradaria explicar més endavant que la gent coneix el cloud computing, la terminologia, però com es desplega ràpidament per poder-la executar. I hem sentit una gran presentació parlant del desplegament de la cadena de blocs, el blockchain, però per nosaltres, a escala privada, podríem parlar de mesos de temps amb desenvolupadors, recursos, com es fa amb les institucions públiques a partir d'un cost determinat. Com a resultat, i aquest és l'argument, s'estan creant arxius foscos. De qui és la informació? Abans de venir aquí, abans, quan estava a Toronto, estàvem parlant a nivell intern, tenim tantíssima informació, però amb quina freqüència passem per aquesta informació? Resulta difícil classificar-la. Els desenvolupaments, la creació d'informació a un ritme increïble que va molt més enllà del que nosaltres podem fer. Per tant, podem entrar dins de tota aquesta realitat i llavors cal decidir si ens aturem, li donem una estructura o continuem posant estructura, i aquest és un veritable problema per nosaltres. Doncs bé, què és un arxiu fosc? Un arxiu fosc es defineix com una gran col·lecció de documents digitals inaccessibles. Aquesta inaccessibilitat pot venir de diferents procedències. El temps, que pot ser un factor, la complexitat, la ubicació, l'autenticitat, són elements crítics que poden evitar que el document sigui accessible, i l'accés i les barreres crítiques, i també la manca d'informació o la manca de marcs crítics per definir què és la informació privada, i això és molt difícil. Per tant, si abordem i acceptem que els arxius foscos existeixen i que en el futur tindrem més informació de la que podem accedir, com podem abordar aquest problema i com ens podem avançar amb significat? Doncs bé, abans hem dit que les institucions governamentals han de considerar dos problemes fonamentals. El primer, la cerca. Em sembla que cal adoptar una nova perspectiva del problema de cerca
com podem actuar més ràpidament, com podem fer cerques més ràpidament per documentació a gran escala. Reconec que atacar aquest problema exigeix classificar i organitzar els documents d'una manera més efectiva i classificar-los i totes aquestes coses, però evidentment tot això es relaciona amb com es resol de manera tècnica algú que és un estadístic, doncs podríem parlar d'algunes de les eines per aprendre-ho i és una de les coses que estic buscant i que en gaudeixo abordant avui o els últims dies, les oportunitats per col·laborar sobre el modeling. Segona qüestió, els governs han d'abordar aquest problema. Com poden equilibrar millor les diferències entre les consideracions d'accés i la privacitat? Com equilibrar la necessitat de retenir informació però també compartir-la? Com equilibren el que és privat quan hauria de ser privat o públic? M'agradaria considerar el problema de la cerca primer, perquè és el punt de partida i el nostre estudi conté diverses seccions. Profundament examinem la recerca en les ciències informàtiques i la tecnologia, però clar que és un aspecte a part, i Jason ho ha explicat molt bé. Jo diria que en els últims 10 anys, 15 anys, les cerques han estat una anàlisi molt útil. Veiem molts advocats en el descobriment, que és molt important en els Estats Units. Però el que nosaltres diem és un mètode de cerca necessari, més avançat per fer que les coses avancin. Primer, que diria, la cerca per paraules clau és un repte. És més un repte del que pensem i tampoc ens ajuda a donar un context. Una de les qüestions més fascinants que es relaciona amb la resta de la meva feina és com puc crear context, és a dir, com ho faig en un sistema, creant context, buscant informació. En Georgia Tech, per exemple, on he fet la meva feina de ciències informàtiques, gran part del que nosaltres busquem és els sistemes d'intel·ligència artificial i com podem entendre què és el que conté un document sense biais, sense, en certa manera, autocrear una resposta. I això és molt important perquè dona una perspectiva. Cerca. Pateix moltes deficiències. Té grietes. Les propietats de la llengua humana són difícils, les propietats culturals també ho són, i quan un sap que aquí, el fet d'estar aquí, mirant els documents que tenim aquí, diferents llengües, o, per exemple, si estic a Amèrica i estic examinant diferents maneres a Xile de com es parla la llengua, si estem al nord o al sud del país, doncs fa que sigui molt difícil i interessant quan intentem interpretar un acord legal signat al nord i després parlem del sud, i el que normalment és un contingut o un sí podria significar un no estic segur o anem a revisar-ho. I, evidentment, es tracta de contextos molt diferents segons la gravetat del que estem tractant. La llengua humana és ambigua i és ineficient i imprecisa. Tinc molts exemples, però segur que heu vist molts exemples i gran part d'ells han vingut de l'àmbit polític, que són força divertits. Reforma, que vol dir això o allò, dèficit, defensa, etc. I veiem que els polítics fan servir l'ambigüitat d'una manera molt efectiva com a eina per crear interès i atreure l'atenció. Em sembla que el president Trump ho fa molt bé, això, malgrat les opinions sobre la seva feina. És un mestre en tàctica pel que fa servir les paraules per moure un públic. La cerca per paraula clau és massa intensiva. Això és el que m'agradaria debatre aquí. Les metodologies de cerca, els millors abordatges tecnològics no són suficients pels problemes de demà. I d'això ens hem adonat a mesura que comencem a parlar d'aquestes propostes massives i a mesura que anem parlant. És molt difícil fer-ho per tantes coses. Normalment té a veure amb un temps factible i després una resposta precisa pel que fa als resultats. Per tant, un parell d'avenços que ens fan avançar en aquest sentit. Primer, voldria parlar de l'aprenentatge per màquina. Evidentment, una àrea que m'interessa moltíssim. Tinc la sort de treballar en un entorn en aquesta zona i, de fet, ara
hem desplegat aquestes tecnologies, l'aprenentatge i les tecnologies d'escala que ens permeten fer funcionar els nostres recursos. Però què és aquest aprenentatge? Machine learning. És un mètode d'anàlisi de data que ens permet automatitzar el model analític. Intentem crear màquines que aprenguin. El centre d'atenció de la meva feina és fer que la màquina pugui sentir, pensar. Sentir és totalment diferent, però això és el que nosaltres intentem fer. Evidentment, és molt difícil. Tenim advocats que comencen a fer servir principis de machine learning, és a dir, que fan servir mètodes de cerca, de codificació predictiva, per exemple, als Estats Units, un mètode, o la revisió assistida per tecnologia, per poder revisar i buscar conjunt de dades. I moltes d'aquestes coses el que fan són grups, classificacions. Normalment busquen patrons i troben informació ràpida i penso que no n'hi ha prou amb aquests i caldria potser articular una solució completa i això és el que nosaltres estem intentant fer. I penso que una de les coses que abordem aquí és el factor temps. Aquí, per exemple, he dit que els advocats han de ser capaços de classificar en poc temps i penso que aquí és on podem parlar del cloud computing. Per mi, cloud no tracta només d'emmagatzemar la meva capacitat de fer alguna cosa com vam fer divendres per resoldre un model, un clúster de servidors en segons, el que ens hauria trigat 4 dies i per poder fer tot això. Tracta de la capacitat i de l'accés. Ara, una altra cosa és que el machine learning avança. És llençant pedres a la meva taulada. L'equip de robòtica ha fet molta feina en aquest sentit. El machine learning avança i l'e-discovery i la feina que nosaltres fem bàsicament està començant a moure's. I realment hi ha noves maneres d'avançar. Em sembla que em saltaré un parell de coses i d'idees aquí per avançar i acabar a l'hora. El que voldria dir aquí és que quan parlem de machine learning ara tenim el que es coneix com deep learning i tenim tot tipus de mecanismes i he esmentat random forest, per exemple, hi ha diferents tècniques, però intentem ajudar el sistema a crear sistemes que puguin pensar més ràpidament. Alguns dels poders crítics, factors crítics d'aquest cloud computing, segurament reconeixeu com va aquí, que és a l'interior del Google State Center. Molta feina i fan servir pràcticament tots els núvols que existeixen i, evidentment, és més car i el deep learning i el deep learning ha donat aquest resultat. Què és el que nosaltres busquem fer? Si tractem d'entendre el que volem fer, és automatitzar perspectives. Aquest és un dels missatges. Per nosaltres l'objectiu no són les dades, sinó que per nosaltres tracta del coneixement. El que nosaltres intentem fer, el que jo intento fer amb la meva recerca és automatitzar la perspectiva de manera que els usuaris de les dades puguin prendre decisions més ràpidament. És a dir, que és un tema que cal plantejar-se a mesura que anem avançant des del machine learning a aprenentatge basat en sistemes. I, sens dubte, si pensem en part de la feina que alguns dels membres del meu equip estan fent, són ciutats renovables. Com puc obtenir informació sobre una ciutat a prou velocitat per entendre el consum d'energia i fer que vagi a parar a les mans dels polítics i entendre qui ha pres aquesta decisió i actuar conseqüentment. Per tant, el que vull dir aquí és que estem obrint nous problemes i aquests són els problemes en què nosaltres creiem que són reptes crítics que cal superar. Un dels problemes és com podem ajudar a un ordinador a aprendre sense biaix. És una afirmació bàsica, important, però tracta de saber com provar una analítica d'escala sense haver de revisar milers de documents. Quin aspecte tindria tot això? Tenim ja la capacitat dins dels nostres sistemes per treballar, per exemple, per permetre seleccionar els models que encaixen millor amb aquesta autoselecció, és a dir, un procés de construcció de models i veiem que funciona amb les finances computacionals i que van millorant. I un cop més, com ajudem
ajudem a un dispositiu pel que fa a la representació. Hi ha presentacions molt interessants ahir que parlaven de constructes de lògica i com podem crear un context per metadates i organitzacions. I crec que és molt interessant veure l'altra perspectiva, com un dispositiu pot ajudar en aquest sentit, com construir models per analitzar el text a través de la representació, sense basar-nos en prepoblacions. No ho crec, fins que superem aquesta barrera, no crec que arribarem al nostre objectiu per fer descobriments en massa de documentació. És a dir, que és el que intentem fer. I al final, en definitiva, com volem que evolucioni el nostre coneixement estadístic i com ho fem tot més ràpidament. Suposo que ho podré fer aquí. Per aquest tipus de productes, perquè sigui molt real, és un dels camions a Xile. Això és el que estem fent, però nosaltres el que fem és rebre informació, dades d'aquest vehicle, la seva posició, la seva ubicació, tots els documents que s'han creat accessibles. Cada part component és accessible per poder-ho muntar. Nosaltres tenim aquest mateix problema en aquest entorn que els arxivers, perquè jo veuré que falla el motor, però no sabré si hi ha reparació perquè les peces no coincideixen. Per tant, com puc tenir un document o un estat fiable d'aquesta situació, d'aquest equipament? I això ho estic explicant perquè és un problema molt real. Nosaltres avancem en aquest tipus de tècniques i la meva oportunitat radica en que em contacteu. M'encantaria treballar amb vosaltres per compartir aquests coneixements. Una de les coses que fem és l'apalancament del núvol. El núvol és molt important, però per mi el núvol no tracta de res més que la capacitat computacional. És a dir, el núvol que tenim comparteix informació, permet una peça de cadena de blocs. Volem fer aquest modelatge més ràpidament i obtenir informació i crear perspectives més ràpidament. I crec que aquest és el gap crític. Cal entendre l'entorn en el que funcionem, per tant cal entendre-ho en el nostre entorn particular. Em sembla que aquesta seria la part més complexa. Bé, em saltaré 3 diapositives sobre el núvol per arribar a aquesta conclusió principal. Bé, tenim machine learning, tenim el núvol, però quan pensem en el concepte de discovery i l'entorn legal, el context ho és tot. I una de les coses que he après al llarg dels últims anys és, quan abordo aquests problemes, és que la clau està en l'organització de les dades i fer que el sistema estigui organitzat per poder abordar el problema. Per exemple, el problema del blockchain és molt interessant. El vincle entre crear una teoria i després implementar-la dins del sistema és difícil si no tenim l'organització d'aquest sistema. I és fonamental per poder abordar la cerca i és una invitació que ens agradaria anar avançant i poder-ho fer com a objecte de recerca. L'impacte en la comunitat d'arxivers és clau i és molt gran. Aquí ho he dit. Com els ordinadors donaran més poder als arxivers en aquestes dades més sensibles i com a resultat canviarà el paisatge i canviarà també el paisatge del que és possible, perquè cada vegada més els públics demanen no accés a les dades, sinó accés a la perspectiva del que ens diuen les dades. I per mi aquest és el missatge més important, com accedir a la informació i com treure informació. I m'agradaria dir que per molts que suposadament estem funcionant en aquest entorn tecnològic, no hi ha raons per les quals els arxivers amb aquestes tècniques no ho puguin fer. I crec que les ciències informàtiques i la comunitat, aquesta comunitat ha de donar un pas endavant i anar més enllà, creuar aquest pont i començar a compartir més tota la feina que fan. I de fet això és el que he vist. I vosaltres esteu més que disposats a col·laborar i establir vincles, però crec que si tècnicament podem contribuir a reunir aquestes disciplines, serem molt forts. Ràpidament, resum, conclusions clau. E-Discovery.
Us he donat una idea general en què consisteix la descripció. La fiabilitat és molt important. I us he donat també un parell de preguntes quan parlem de tecnologia i una idea general del machine learning i del cloud computing. Per tant, un parell de conclusions. Crec que amb i Discovery els funcionaris tenen l'obligació d'abordar des del punt de vista governamental i polític, sinó també la recerca que s'està fent per poder abordar els problemes que tenim des dels aspectes tècnics. No només serà important que els sistemes legals millorin i ens ajudi a millorar aquests sistemes, però ahir, quan sentíem converses sobre Open Data i Open Government, és la pedra angular i si no fem que avanci, no podrem continuar millorant en aquest sentit. I un altre aspecte és que nosaltres defensem combinar recerca i política. És molt important aquí, on hi ha més compromís. I un cop més, el que és més important és el compromís i l'èxit en aquest tipus de tasca. Succeeix quan reunim aquests grups de recerca i és el mateix que nosaltres hem vist amb el món del machine learning, amb la ciència computacional i els estadístics que no col·laboraven i per tant teníem dues cadenes treballant quan es tractava de machine learning fet d'una banda i d'una altra i un cop més durant anys, per diverses raons desconegudes, això va continuar i per tant continuo afirmant que ho necessitem la perspectiva governamental i acadèmica també, junts. Per tant, crec que la col·laboració en l'àmbit de la tecnologia és un altre factor clau. Tenim documents extensos. Vosaltres, com a arxivers, heu fet una feina fantàstica. M'encantarà continuar sentint els reptes als quals us enfronteu. Sé que fa anys que col·laboreu i és clau per continuar avançant. I, sens dubte, un cop ho fem, un cop tenim ja la tecnologia instaurada, quan comencem a avançar i comencem a tractar els arxius foscos d'una manera més productiva i els hi donem vida, cal també abordar tot això i d'una forma més àmplia. Per tant, un dels arguments és que cal considerar quin és l'impacte d'aquests arxius en els objectius de desenvolupament sostenible o el partenariat governamental obert o la Declaració Universal dels Arxius. Són marcs en els que nosaltres creiem que són crítics des de la perspectiva de la recerca. I amb això us deixo que aneu a dinar, a no sé que hi hagi preguntes. Gràcies. Bé, moltes gràcies per aquest interessant plantejament i ben ràpid. Realment el que se'ns planteja és un canvi de paradigma respecte a l'actualitat. Molts de vosaltres, alguns de vosaltres, recordareu sobretot que moltes vegades quan un accedeix a un arxiu és l'arxiver o l'arxivera el que té l'arxiu al cap i per tant no estar interactuant amb una màquina segons com, sinó interactuar amb el propi arxiver. Seria difícil trobar, tot i que es tendeix cap aquí, algun sistema fins i tot per que un usuari, no en documentació del segle XXI, sinó en documentació anterior, pogués tenir un sol nòdul per accedir a tota la informació que actualment està disponible en els arxius catalans. Per tant, això és un salt que evidentment ens haurem de plantejar. De moment tenim molts nínxols i també seria com una mica matèria fosca, diguem-ho així. Hi ha moltes zones que encara no estan com voldríem, per múltiples qüestions, per manca de recursos, perquè el temps avança ràpid i ens hem d'adaptar, i també és una qüestió d'establir aliances, no tant també amb altres disciplines, que és així, sinó entre nosaltres mateixos arribar a acords. Algunes de les preguntes que ens estan fent arribar d'alguna manera van en aquest sentit, tot i que evidentment els problemes són els mateixos amb la documentació paper que amb la documentació electrònica, bàsicament. El que ens pregunten és si el fet que dins d'una mateixa organització s'emmagatzemi informació electrònica en claus diferents, això complica o no el procés d'e-discovery. El procés de cerca, el procés de recuperació.
Molt bé. Això m'ho trec. La pregunta seria la següent, oi? Si s'emmagatzem documents en diferents núvols. La resposta seria que no. Jo no crec que utilitzar el multicloud o diferents núvols sigui un problema real si tenim la infraestructura de base adequada. I ho dic, de fet, perquè treballem amb multicloud a Finning, per exemple. Tinc experiència personal, treballem amb ells, treballem amb Microsoft, treballem amb Google, i per tant hem vist que en diferents núvols la cosa pot funcionar. L'art és la capa d'integració. L'enginyer tècnic dins de mi és qui parla ara. Cal entendre la integració, cal entendre l'estructura de les metadades per tal de garantir que entenem... Sí, garantir que entenem, deia, l'estructura de les dades, i això ens permet superar aquest problema, perquè per mi el núvol és un servidor, simplement, i el que ens dona és capacitat. La resposta és, doncs, no, però, oi? Si teniu problemes amb el multicloud, amb el multinúvol, parlem-ne, perquè de gener a abril, en 5 setmanes, vam desenvolupar el núvol més gran que mai hem fet. I, evidentment, vam tenir també aquest problema i vam haver de solventar-lo en molt poc temps. És a dir, hi pot haver problemes, però no hauria de ser un problema. No sé si responc. Si en aquest gran espai, en aquest gran núvol, diguem-ne, la recuperació de dades o la cerca de dades es faria més en base a un llenguatge natural, potser fins i tot tendint cap al web semàntic, a saber interpretar què diuen en funció del context, com ens has explicat, o bé a través de metadades informades pels propis usuaris o bé per metadades que es puguin extreure dels mateixos documents, quin paper tindrien d'alguna manera aquests dos grans blocs, el que són les metadades i el que és pròpiament el llenguatge natural del document. Crec que entenc la pregunta. A veure, si l'he entès. Quin és... A veure... El motor de cerca, diguem-ho així, el motor de cerca bàsic per fer la recuperació en eDiscovery, quin seria? Seria la pregunta que ens abasta. És a dir, suposem que en metadades organitzades seria més estructurat, més fàcil, però fins a quin punt el fet que n'hi pugui haver de molt diversa procedència li resta sentit. Bé, sí, això m'ho clarifica. Les metadades de diferents fonts no dilueixen, sinó que agrupen informació. El que és difícil és utilitzar-ho per tal de tenir real accés a la informació. Es pot dir que, per exemple, un conjunt de dades ens permeten tenir una fotografia més acurada de la realitat. Doncs el mateix aplica aquí, oi? El que jo sí que crec és que aquesta és una de les preguntes que té a veure amb una de les limitacions a les que he fet referència, com les paraules clau, etc. Perquè, clar, el fet que depenguin tant de metadades que siguin riques i tenir un accés ric a les metadades és una limitació que hem d'anar superant. Com podem anar poblant les metadades en un ordinador sense que nosaltres ho haguem d'anar creant? Ho pugui fer l'ordinador sol. Això és un problema, sens dubte, real. Bé, després hi ha un altre tema una mica més pràctic, diguem-ho així. Ens pregunten si aquesta col·laboració, aquesta possible aplicació d'eDiscovery al món dels arxius serà possible en quant que, suposo que de moment o no, és ara un sistema car. És un sistema... El que jo diria és que, tal com hem vist... És una molt bona pregunta, tal com hem vist canvis significatius... Clar, podem desenvolupar aplicacions avui en dia molt més ràpid perquè molts dels elements són gratuïts i la comunitat open source hi ha contribuït molt. El que jo espero aconseguir a través de la recerca i gràcies a les comunitats que van florint és un open source d'eines que farà que la penetració sigui molt més ràpida. És cert
en el món de l'e-discovery hi ha eines cares, difícils i molt centralitzades en un niche. Crec, no obstant això, que a mesura que ens anem obrint i tothom vegi que responem a les principals problemàtiques de la disciplina, hi haurà més i més gent que treballarà per construir tecnologia oberta. Perquè, és clar, és un problema fonamental, el tema del preu, evidentment. Més vincles, més usuaris, per tant, més competència, baixada del preu. El mateix que ha passat en l'àmbit de l'estadística. Quan veiem i detectem un problema clau, això ens permet resoldre el tema del preu. Així us deixem anar tots a dinar. Els arxivers en general tenim un problema ara amb la documentació que estem descrivint nosaltres personalment, diguem-ho així, en quin és el nivell de detall. És a dir, normalment sempre et trobes que l'usuari que et ve a demanar alguna cosa és una informació tan detallada que tu no la tens descrita en la unitat. Aleshores, ells estan molt acostumats, sobretot al tema Google, és a dir, tu poses una paraula i et dona un resultat, i el que ens estan preguntant d'alguna manera és això, si eDiscovery podria funcionar amb aquest sistema, és a dir, ser una mena de Google on poguéssim buscar per molt, que jo entenc que sí, i fins a quin punt el retorn que obtenim, perquè clar, Google te dona, l'avantatge és que tu et ve algú a demanar doncs el que sigui, busco qualsevol cosa, tu li dones, se suposa, un alt o quasi tot el percentatge d'informació que tens sobre aquell tema. Google normalment el que et fa és donar molts resultats ordenats per un algoritme que crea ell, que té ell, i tu normalment sempre et fies dels primers, és a dir, fins a quin punt podria ser Google i fins a quin punt el retorn que obtenim és un retorn significatiu o de què dependria aquest retorn, si depèn de l'algoritme que s'utilitzi o bé d'alguna manera la pregunta que faci l'usuari. És una molt bona pregunta. Jo crec que depèn molt de tot el que s'ha comentat. Un parell de comentaris. En primer lloc, clar, el nivell de detall depèn d'algoritmes, sí, però no hauria de dependre tant de l'algoritme. Soc contrari. El nivell de detall depèn de l'algoritme avui en dia, sí. Quan no hi ha una bona comprensió de l'estructura del document, quan no hi ha una bona comprensió de l'estructura de les metadades, els resultats no són acurats. Per tant, és un problema que hem de superar de cara a futur, el tema de la precisió. Un cop entenguem bé i millor l'estructura, perquè, clar, la principal lliçó quan construïm un sistema de búsqueda és el següent. El que volem és buscar informació, trobar informació. Jo vull obtenir tanta informació com sigui possible al nivell més precís possible. I això, evidentment, requereix d'un enfocament molt difícil, oi? Aleshores, jo el que demano als equips és que es plantegin la pregunta intermitja, és a dir, com els usuaris plantejaran la pregunta. I és aquí on hi ha el problema, és aquí on els arxivers tenen un paper clau, on els intermediaris tenen un paper clau. I això sempre ho dic. Els alumnes que s'acaben de llicenciar a les escoles, i per cert hem contractat estudiants fantàstics. Si poguessis ser un intermediari entre com es formula la pregunta i com es du a terme la cerca, tenim la solució al problema. Això passa en l'àmbit de l'internet de les coses, on el que fem és intentar buscar d'on ve l'origen de la informació. I jo crec que aquesta bretxa és el que és clau, entendre què passa al mig, entre que es formula la pregunta i entre que s'obtenen uns resultats. Atenció al ponent per les seves explicacions i anem a dinar. Thank you.